més fàcil explicar-ho. Okay. Ens podem... Bueno, te'l trec així, eh? Hi ha vegades que si la víctima de la llau està més lluny, al principi no em marca les coordenades. Fase fina de búsqueda, vale. Perquè el tio no està aquí a la superfície. El tio està enterrat una mica, llavors seguiríem venint... Sí. Vale. Fins que em marqui ja que estic molt a prop. Vale. Ara, com això està a 2 metres, a baix o mig metro, fiquem aquí l'arba. Ah, bueno. Aquí a dalt. Nosaltres, en principi, estic al costat de la neu, eh? Vale, vale, però que et marca simulant dos. Que està més a baix. Sí. 1 en 5. 1 en 3. 1 en 3. 1 en 3. 1 en 3. 1 en 4. Aquí ja s'allunya el valor, no? Sí. 1 en 4. Perquè aquí estic més a prop. 1 en 3. Aquí ja se m'allunya. Marques 3. I ara què? Mira, sabeu què t'està veient? Mira, tira. Normal i després trobem el canvi a relaxa, vale? Vale. I a... ho dic. Ens trobem primer la fitxa del darrere. Vale. Normalment per pujar utilitzem, si és una situació fàcil. Quan hi ha risc de caure, no la fiquem perquè es pot... Pot plegar el torner, el canyer i el... Pum, voy, tobillo con tobillo. Queda tot el pal. Així, vale? Vale, no. I ara, estoy ahí. Cada larga. Cada larga. El pal esquerre on va? Ahí, molt. Aquí. Perfecto. Golpe. Vale. Jo normalment la suplego perquè normalment monto, desmonto les peix en crestes, com viento, com tal, que no apetece, saps què vull dir? Posar tal, tal. Ara, si tens temps, pues el plàstic seria correcte. Què tal la experiència con Alfons García? Molt bé, tio, de veritat. Alfons, con Jordi, perquè no m'acuerdo tu nombre en checo. Jarek. Jirka. Jirka. Con Alfons, Guim, aquí en Tuc de Miei. Muy lindo, un día de primavera, aunque si estamos en invierno, puertas del invierno, pero bueno, se agradece. Y nada, yo no estoy 100%, pero joder, hemos escogido un... ¡Lo has hecho perfecto! Tímido. ¡Eso que era tímido! Que ¡eso es, tímido. Eso es! Hemos escogido unos objetivos conforme a la posible molestia que tenía y ha sido perfecto. Ahora aquí estamos, ya montaremos para la bajada. Muy bien. Sí, cuidado, ¿eh?